Com creus que és de clau pel futur de la teva televisió la xarxa més? És clau. La xarxa més és clau per totes les teles perquè han canviat els hàbits de consum i per tant ara ja no prima la graella, sinó que volem consumir els continguts quan i en el moment en què nosaltres volem i on volem, i per tant la xarxa més és un instrument imprescindible. De continguts que funcionen n'hi ha molts. Jo sempre penso que per prestigiar la televisió local hem de treure l'adjectiu de local i per tant hem de fer continguts que siguin de molta qualitat i per tant crec que el que ens funciona millor és quan fem això, quan fem aquest pas endavant i fem qüestions que són d'envergadura com poden ser els documentals. Són qüestions que van més enllà de l'interès local, són històries universals i per tant funcionen molt bé. Crec que fem continguts que no són de nínxol, que són informacions adequades per un públic molt transversal i no em veig amb cor, per tant, de dir ens falta això o ens falta allò. Les programacions són completes. Jo crec que ens ho hem d'acabar de creure, que hi ha moltes entitats que ho estan fent molt bé i crec que ens enriqueix molt quan som capaços de fer projectes en xarxa, que col·laborem amb altres teles i que això ens enforteix a tots. Per tant, un missatge positiu per totes les teles i de continuar col·laborant perquè això ens fa més forts.